El context. Vivim en una societat canviant i complexa, molt diferent a la d'uns anys enrere. L'era digital ha provocat canvis en l'àmbit de la comunicació i en la manera d'accedir a la informació. Les futures feines demanen altres habilitats com el saber treballar en equip, tenir un caràcter emprenedor, adaptar-se a noves situacions o ser autocrítics. Si la societat ha canviat, i de fet canvia tan radicalment, l'escola no en pot quedar al marge. Molts docents i centres es qüestionen els models d'ensenyament i aprenentatge tradicionals i, en darrera instància, la funció i l'organització de l'escola. El canvi en la manera de treballar a l'aula. Els experts en innovació educativa asseguren que aquest canvi en l'educació escolar cal fer-lo de la mà d'estudis científics, neuroeducació i de la pràctica d'una pedagogia activa, identificant clarament els fonaments del canvi en l'aprenentatge. Fomentar l'aprenentatge actiu. L'alumne és el protagonista del seu propi aprenentatge. Situar la motivació com a punt de partida. Partir de la metacognició, és a dir, l'autoconeixement i de la reflexió contínua. Utilitzar eines d'avaluació diverses que ens ajudin a avaluar competencialment. Acompanyar en el camí del jo, el nosaltres, fomentant el treball cooperatiu. Potenciar les rutines i destreses d'aprenentatge, entre altres metodologies. I utilitzar la gamificació, o treball per reptes, com una eina per aconseguir aprenentatges significatius. Els nostres projectes. L'equip de Didacta Plus ha desenvolupat els projectes Punt Volat i Asterisco, en els quals trobareu tots els recursos i materials necessaris per poder adaptar l'aprenentatge del català i del castellà a l'ESO d'acord amb els fonaments esmentats anteriorment. En els nostres projectes, cada alumne hi trobarà un quadern d'activitats en el qual realitzarà les activitats, exercicis i reptes plantejats i recollirà les seves reflexions i avaluacions, i una caixa d'eines amb tota la informació teòrica necessària. Per a la classe, una capsa de jocs per a cada 4 alumnes, amb 10 jocs vinculats als diferents eixos del quadern i un manual d'instruccions, i les lectures seleccionades per ser treballades de forma col·laborativa. A més, per poder treballar de forma sistemàtica i autocorrectiva, us oferim un paquet d'activitats interactives que funcionen amb tecnologia LMS. Els docents hi trobaran el projecte, les programacions per dimensions i competències, les orientacions amb propostes de treball concretes per a cada activitat, els recursos digitals, clip i àudios o vídeos, les rúbriques per a l'avaluació i els solucionaris. Aquests centres ja han fet el pas i han integrat els projectes de Didacta Plus. I tu? T'animes a fer el canvi? Som-hi!